El passeig marítim de l'Escala s'obrirà al públic aquest dijous després de més de 5 mesos d'obres, una necessitat generada per les destrosses provocades per la llevantada de Sant Esteve de 2008. Aquest dilluns les màquines estan asfaltant, uns operaris acaben de posar les lloses de terra, d'altres acaben les branes i la resta s'ocupen dels detalls que queden per fer. L'objectiu de deixar transitable el passeig abans de l'arribada forta de turistes s'està complint, ja que s'espera que el gruix de visitants arribi el proper cap de setmana. Bé, doncs estem aquí al passeig marítim de l'Escala. Sembla que veiem el final del túnel, sembla que aviat, en pocs dies, això estarà obert, el trànsit rodat, ja ho està en una sola via, però properament en dues vies, ja amb aparcament i el peatonal també. Avui dilluns estem asfaltant, sembla que demà s'acabarà asfaltat i dimecres començaran a pintar i acabar de col·locar la barana. Per tant, estarà una obra que ha estat complicada en la seva execució, però que finalment, doncs, amb una feina impecable, pensem, de l'empresa que l'ha estat executant, amb un temps pràcticament rècord de voltant de 5 mesos, doncs estarà pràcticament finalitzada. Afrontem l'estiu amb un altre ànim, a partir d'aquest mitjans de juliol, que és quan es ve el major nombre de visitants a l'Escala, doncs sembla que hem de ser una mica més positius, perquè tenim un dels nostres passejos emblemàtics, els nostres indrets, doncs, que més ens caracteritzen, doncs, amb unes condicions bastant òptimes. Afegim també un carril bici que s'ha anat comentant, a banda dels aparcaments amb bateria, amb una franja del voltant de 3 quartes parts de l'actual passeig, aparcaments amb bateria i carril bici, i l'altra quarta part, diguéssim, hi hauria aparcament en línia, però comptem al voltant d'uns 150 aparcaments que minimitzaran molt, doncs, aquest problema d'aparcament que hem tingut aquests dies, que de moment, de fet, tampoc ha sigut tan evident. De moment, amb l'aparcament de la plaça Catalunya que vam habilitar, de 120 places, doncs sembla que hem anat, doncs, aquest dèficit que teníem l'hem anat superant. Una vegada vist el resultat de les obres, es troben sorpreses. Una de bona és el passatge inferior que hi ha en un bon tram del passeig. Sobre els planells semblava molt estret. La realitat és ben diferent i fa pensar que hi passarà tanta gent per dalt com per baix. Bé, aquest retranqueig que ens han fet fer el passeig, l'obra, aquest que podeu veure, doncs en un primer moment semblava que era una pèrdua pel que feia, doncs, a dimensions del que és el passeig peatonal, però sembla que a la pràctica jo penso que serà un atractiu més, que serà diferent del que teníem i que serà, jo també ho veig, un aspecte positiu de lo que és l'execució de l'obra. La gent hi passejarà, és una zona ampla i molt a prop del mar, molt a prop de la roca, per tant jo penso que també tindrà el seu atractiu, fins i tot més que l'amplada que tenia abans que el 26 de desembre, doncs, la llevantada ens ho fes caure. Per tant, bueno, jo crec que podem estar ben satisfets. Sovint tenim poca memòria, tots plegats, i això fa que a vegades un canvi tan espectacular com aquest, doncs, no es vegi amb tota la seva intensitat o tota la seva dimensió. Però si la gent fa una mica això de memòria històrica, doncs, i passeja, jo penso que podem estar prou satisfets de com ha quedat. El passeig pot ser un bon regal per la festa del Carme. Víctor Puga detallava com han d'anar les coses durant aquesta setmana. I bé, per fer una mica de sumari, doncs dir que avui dilluns pràcticament queda asfaltat el tram que quedava, dimarts comencen a col·locar la barana i pràcticament quedarà tota col·locada, si més no gran part, començant a retirar les tanques també el mateix dimarts, dimecres acabaran de pintar el que és la zona d'aparcament i el carril bici, i sembla que dijous, doncs, el tindrem ja disponible i el tindrem en condicions per poder-hi passejar pràcticament tot acabat. Segurament la setmana que ve s'allargarà uns dies per acabar de rematar 4 detalls de la barana i d'acabaments del mur, i diria que, doncs, que així, més o menys la setmana que ve, mitjans de la setmana que ve, hauria d'estar pràcticament...